Bona nit i ben tornats després de les vacances d'estiu. Com ja sabeu, hem fet una pausa durant el mes d'agost a nivell d'emissions d'informatius. Però no hem estat pas aturats. De fet, hem estat seguint l'actualitat informativa del poble i també ens hem deixat caure per la festa major. Abans de veure'n l'especial, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquestes últimes setmanes. Doncs comencem amb un acte que es va dur a terme divendres, la inauguració de l'exposició que fa recorregut als 33 anys de vida de l'associació El Cardot. L'exposició repassa els festivals de cinema, les conferències, els balls, els jocs o els tallers que s'han dut a terme des de l'entitat. L'exposició va començar amb la intervenció de l'alcalde Enric Oliver. Posteriorment va donar la paraula al que ha estat durant molts anys president de l'associació cultural i que ara és vicepresident. En tercer lloc, va parlar l'actual president i el Parlament va acabar amb una segona intervenció d'Oliver. Moltes gràcies per venir. El 1982, un grup d'estudiants universitaris va fundar el Cardot. Des dels seus inicis, s'han dedicat a fer tot tipus d'actes i promoure l'activitat lúdica i cultural de la vila. Han dut a terme conferències, jocs de rol, campionats de parxís, bicicletades, sense emmarcar-se en una temàtica en concret. El president i vicepresident de l'associació ens expliquen com va començar el Cardot. Concretament va ser l'any 80... l'any passat. L'any passat, el desembre de l'any passat va ser quan ens vàrem fundar com a entitat, però el primer acte no el vàrem fer fins mig any després. O sigui, un cop vam fer l'entitat vam decidir què fem i preparar-ho, i va ser l'abril del 83 la primera festa de la bicicleta, el primer acte que vàrem fer. O sigui, va ser això. A l'abril podríem dir que va ser els 33 anys del primer acte del Cardot. Comenten també que aquesta entitat ha tingut un relleu generacional. Darrerament, l'entitat destina gran part dels seus esforços al Cardot Terror, un festival de cinema que fa 10 anys que existeix i organitza cinefòrums amb la intenció de recuperar l'esperit dels cicles de terror que es feien a Cardedeu durant els anys 80 i 90. A l'acte van anar persones de totes les edats. L'exposició va permetre que els més petits no s'avorrissin, ja que hi havia espais especialment destinats per a ells. D'altra banda, es va oferir berenar. Tots els cardeuencs i cardeuenques que van anar a veure l'exposició gratuïta van poder menjar coca, beure cava, aigua i sucs. L'arribada de refugiats a Europa i la manera com els països europeus la gestionen omple molts informatius, però hi ha col·lectius que lamenten que la situació dels refugiats no passi a ser més que una notícia. Un d'aquests col·lectius és el de Pallassos Sense Fronteres, que dimecres passat va organitzar un minut de silenci davant l'Ajuntament de Sant Esteve de Palautordera per reclamar, entre d'altres, que s'apliquin els tractats de Ginebra. Esperem que això ens faci un efecte espuma, perquè penso que tothom està molt sensibilitzat i amb dos motius, una perquè ens facin cas, una altra per treure la nostra impotència del cos i fer alguna cosa encara que sigui aquesta misèria que fem nosaltres, i també per poder pujar una mica la veu davant de tota aquesta gent que diuen no els volem, que se'n tornin a casa, no? En Marc Viader va ser un dels advocats del macrojudici pel cas de l'oli de cols, la intoxicació alimentària més greu de tot l'Estat. Gairebé 30 anys després, encara ara reclama una reforma de la llei d'enjudiciament criminal i critica que només s'hagi modificat el Codi Penal. En Marc Viader va ser un dels advocats acusadors en el judici de la síndrome tòxica, més conegut com el cas de l'oli de colza, la intoxicació alimentària més gran a l'Estat. Les víctimes havien consumit oli d'ús industrial que alguns oliaires havien adulterat i distribuït com a oli apte pel consum humà. Van morir gairebé 700 persones i més de 20.000 van resultar-ne afectades. L'any 1988 es va celebrar un macrojudici a la Casa de Campo, el parc més gran de Madrid, però la sentència no va satisfer ni les famílies afectades ni tampoc en Marc. La sentència es va centrar molt, molt, en el concretes persones capdavanteres del tema aquest. I en canvi tots els altres casos de contaminació greu, també en risc i tal, aquests va haver-hi unes sentències absolutòries molt grans. Als 72 anys i tot i estar jubilat des del 2004, en Marc encara avui reclama una modificació urgent i profunda de la llei d'enjudiciament criminal i lamenta que només s'hagi reformat el Codi Penal.
I aquí els polítics de torn, d'un color i de l'altre, sempre van amb això. El codi penal, el codi penal. Però escolti, a mi que em serveix que hi hagi un codi penal que es pugui perseguir un fet delictiu si després la persecució concreta, el tràmit que han de fer, no es podrà fer com té que ser? Un jutge és un ser humà, no és un superhombre. Necessita dormir les hores que correspon. Els expedients, si no hi ha una informatització, prou que l'agència tributària sí que ho té tot informatitzat i els expedients surten com si fos un tres i no res. L'última reforma del Codi Penal va entrar en vigor tot just l'1 de juliol passat. Ve a substituir el text del 1995, que per la seva banda reemplaçava el Codi de l'any 1944, reformat diverses vegades als anys 60, 70 i 80. Fa dies que en Jordi Sánchez de Cardedeu no para d'acumular seguidors i de conèixer gent a través d'Instagram. El motiu, un article publicat per Instagram que va fixar-se en les fotografies de cases i edificis del cardedeuenc. En dues setmanes ha arribat a guanyar 66.000 followers. Fa unes setmanes vaig rebre un missatge privat d'Instagram Espanya, dient-me que havien descobert la meva galeria, que els hi encantava, i que si a mi em semblava bé volien escriure un petit article sobre el que jo feia a Instagram. Si ets usuari d'Instagram de temps, home, que t'escrigui Instagram, doncs no sé. És com ser catòlic practicant i que t'escrigui el papa dient: noi, que bé que ho fas, no? Fa una il·lusió increïble veure-te'n allà publicat, però tampoc no va tenir una gran repercussió. La cosa és que al cap de dues setmanes rebo un missatge privat d'Instagram, no Espanya, sinó Instagram Món, dient que m'han afegit a el que ells en diuen la llista d'usuaris suggerits. La conseqüència de ser afegit en aquesta llista, d'entrada, és que guanya 150 seguidors nous cada hora. Això vol dir que guanyes entre 3 i 5.000 seguidors nous cada dia. D'entrada és molt trasbalsador. Has de desconnectar pràcticament l'aplicació perquè l'apartat de notificacions no para. Perds el control totalment del que passa en el teu Instagram. Si el telèfon ja anava boig, de cop i volta se'm torna encara més boig. Les notificacions de Twitter se'm tornen boges. No entenc què passa, miro i me n'adono que Instagram Món, amb 90 milions de seguidors, ha penjat una altra foto meva, diferent de la d'Instagram Espanya, amb la mateixa entrevista, però traduïda en anglès. I això sí que és una cosa que no oblidaré. O sigui, vaig estar fent un càlcul i la foto que Instagram penja, la teva foto que penja, guanyava 6.000 likes cada minut. Jo ara faré més feines en fotografia a nivell professional que no feia. Una de les primeres conseqüències és que hi ha una agència molt gran de fotografia a Anglaterra que m'ha demanat que els enviï fotos per tenir-les en el seu banc d'imatges i vendre-les. M'estan arribant ofertes de coses a nivell professional que ara he de valorar doncs què faig, perquè jo en realitat tinc un taller de joieria i la meva part principal de la meva vida professional està en fer joies. No? Sí que és veritat que a mi això em fa molta il·lusió i m'agrada molt, perquè poder-me guanyar la vida també fent fotografies és com un somni i, per tant, ho aprofitaré. Són d'aquelles coses que són curioses, que dius: per què jo? Doncs no ho sé. A Cardedeu va néixer ara fa dos estius l'Eix Festival, un festival on es treballa la dansa improvisada. A la seva tercera edició, el projecte ha comptat amb una quinzena de participants que han treballat el moviment i la creació durant tota una setmana. Inclòs en el seu programa d'actes, van sortir al carrer per mostrar als cardedeuencs alguns dels seus exercicis.
parteixen del moviment físic per crear art. Tot i que el resultat final sigui la dansa, construeixen a partir de la paraula, el concepte o el sentiment. Durant 5 dies, els participants de l'Eix Festival han treballat plegats la dansa improvisada. Amb els tallers proposats han experimentat la poètica del cos, han ballat des del silenci o amb els sons naturals endinsats enmig d'un bosc. A punt d'arribar al final de la llarga experiència, la quinzena de dansaires de la tercera edició del projecte ha sortit al carrer per mostrar en comú els resultats dels seus exercicis. La performance ha estat acollida amb sorpresa per aquells que passejaven pel centre de la vila. Els balladors que s'han reunit a Cardedeu amb motiu del festival han vingut des d'Itàlia, França, Alemanya, País Basc o València. El perfil és gent que ja fa temps que es dedica a experimentar amb el cos, que li agrada molt l'art i la creativitat i que tenen un perfil realment una mica únic, que tothom és un personatge molt curiós. La performance pels carrers de Cardedeu ha mostrat la capacitat de creació a partir dels elements de l'entorn i també la connexió entre els participants per crear en el moment. L'espingarda és el nom que rep l'escopeta típica del nord d'Àfrica. A Cardedeu en tenim una coneguda amb el nom de l'espingarda del general Prim. Va ser un obsequi del general Joan Prim a Maria Borrell, antic propietari de Vilalba. L'espingarda la podeu visitar al Museu Arxiu Tomàs Balvei. L'espingarda és una arma que es va utilitzar primer a l'època del segle XV, aquí era una arma de les que s'utilitzava, però en el XIX era una arma que s'utilitzava sobretot a el que és el nord d'Àfrica, no tant els exèrcits ni els militars d'aquí. No? Una de les coses típiques que tots coneixem és que els noucentistes, com és el Tomàs Balvei i Bas, o sigui, fundador del Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu, els interessava molt. Una de les temàtiques que més els interessava era el tema de les armes i de les coses que procedien de països exòtics. No? Aquest és el motiu pel qual entenem que en Tomàs Balvei doncs, té aquesta col·lecció dintre la part d'etnologia que correspon a peces exòtiques en les que una d'elles seria aquesta espingarda. Nosaltres sabem que el Balvei tenia això ja registrat en el llibre de registres seu des de l'any 1944. Ara bé, quan va ingressar exactament a la col·lecció, no ho sabem. El que sí que sabem és que hi ha una dita popular aquí a Cardedeu de que aquesta és l'espingarda del general Prim, val? Que el general Prim va utilitzar quan va anar, com tots sabem, no? Va ser un dels generals importants a la Guerra de l'Àfrica i que doncs, era l'arma que ell utilitzava en aquestes batalles del nord d'Àfrica. Això és una mica una llegenda, perquè sabem que el general Prim no utilitzava aquesta arma, perquè ja no es feien servir. El que sí que és veritat és que el general Prim devia comprar o devia portar aquesta espingarda del nord d'Àfrica en les seves campanyes, i donat que era molt amic d'en Maria Borrell, que és un dels antics propietaris de Vilalba, sabem que on ell venia a passar bastantes... venia bastant sovint, sabem que doncs, se li va fer, li va regalar a través del net del Maria Borrell, d'acord? I aquesta, diguéssim, és cert, és una història certa i verídica, que va ser doncs, un regal del general Prim a través del net del Maria Borrell, que va arribar aquí a Vilalba. I obrim plana esportiva parlant de horseball, perquè dos jugadors del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu han participat en el Campionat d'Europa jugant amb la selecció espanyola. Amb l'equip van quedar segons, només per darrere de França. No és la primera vegada que els francesos s'interposen entre la selecció espanyola i el títol de campions d'Europa. Dos esportistes de horseball del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu han anat enguany als Campionats d'Europa a Bordeus, jugant amb la selecció espanyola en la categoria Pro Elite. Han aconseguit classificar-se segons, quedant just per sota de França. És justament el país anfitrió el gran contrincant històric. Actualment, les tres seleccions espanyoles ostenten el títol de subcampiones d'Europa, darrere, sempre, de França. Els equips, un any més, han estat formats pràcticament per jugadors catalans. Bueno, el nostre més o menys va anar dintre de l'expectativa. Sempre tenim aquell objectiu de guanyar a França, que encara no s'ha guanyat mai, amb la selecció. Però ens vam quedar a les portes, diguem-ho així. A la primera part els vam poder aguantar amb un 5-5,
però vam acabar amb un 6-9 el partit. França sempre ha sigut el repte a batre, diguem. L'única manera que s'ha batut és com a club, això sí, que Andram és l'únic club que ha pogut guanyar França, però amb la selecció no s'ha guanyat mai. En aquesta edició del Campionat d'Europa han participat 17 equips de 7 nacions com Portugal o Àustria. Els dos jugadors del club de Cardedeu van marxar dimecres cap a Bordeus. Dijous, el primer dia del campionat, van jugar contra Bèlgica. Divendres van fer descans per dissabte enfrontar-se amb Itàlia. Diumenge es va disputar el partit amb França, classificant-se segons. Respecte als altres països, suposo que hi ha una petita diferència entre França i que és l'equip espanyol, que són tots catalans, però de nivell respecte als altres països una mica hi ha aquesta diferència i per això sempre som els preferits una mica per voler guanyar a França, però no s'ha aconseguit de moment encara mai. El seleccionador de l'equip té en compte que els seus jugadors estiguin ben consolidats i s'adaptin al conjunt. També que hi hagi jugadors de totes les posicions. Miquel Julià, de l'Hípica Can Tram, ha estat escollit millor binomi del campionat i Gil Carbonés, millor golejador. Mantenir un equip sempre dalt de tot és difícil. Quan tens una derrota, també és un punt que dones una mica a veure on te pots millorar, és com un toc d'atenció que no pots afluixar. I és una motivació més, perquè a vegades estar sempre dalt i sempre guanyar t'acomodes una mica. Quan un equip t'apreta, dona una mica més de motivació a l'equip. Ben aterrats a Cardedeu, en Miquel no pot baixar el ritme. Des de Can Tram es preparen pel Campionat d'Europa de Clubs, que es celebrarà a l'octubre. Ara el següent que ve és el Campionat d'Europa de Clubs, que és la Champions, diguem, que és aquí a Le Mans, a sota París, que és el segon cap de setmana d'octubre. I anem a l'equip d'èlit, el masculí, i a l'equip femení. L'equip femení va guanyar el Campionat d'Espanya aquest any i va classificar, i nosaltres vam fer segons, que també dona dret a participar al Campionat d'Europa. Queda encara una setmana perquè comenci el curs escolar, però molts pares ja han tornat a les rutines de les seves feines. És per això que des del Club Bàsquet de Cardedeu s'ha donat la possibilitat que els més menuts comencin a practicar l'esport abans de l'inici dels entrenaments oficials. En un parell de setmanes començaran els entrenaments amb els seus equips oficials del club de bàsquet, però fins aleshores i encara entre dies de vacances comencen a agafar el ritme i a refrescar la tècnica del seu esport. Fem exercicis de psicomotricitat, exercicis bàsics encarats ja preesportius de cara al bàsquet, exercicis bàsics de bot, tir a cistella, jocs també introduint tots aquests aspectes de tirs, passes, ho fem de la forma més lúdica per als nens. La majoria dels participants del Ludi Esportiu formen part del club des de fa diverses temporades. D'altres, però, practiquen altres esports durant l'any i ara aprofiten per tastar el bàsquet. Per començar a treballar abans del col·le les activitats que farem i començar a agafar el ritme. Jo jugo a l'equip bàsquet Club Cardedeu i jo entreno els dilluns, dimecres i divendres. És el quart any que el Club Esportiu decideix organitzar aquestes activitats abans de l'inici del curs escolar. Enguany s'hi ha apuntat una vintena de nens d'entre 6 i 11 anys que han descobert o millorat el seu talent en el bàsquet. La Nati Ocaña va començar a practicar judo fa 5 anys. Aquest juliol ha estat la primera judoca paraplègica en aconseguir el cinturó negre fent un examen de tècniques únicament aplicades al terra. La cardedeuenca Nati Ocaña s'ha convertit en la primera persona paraplègica que aconsegueix el cinturó negre, primer dan de judo. Estic molt contenta, per mi és una satisfacció. De fet, m'ha fet més il·lusió del que em pensava, realment. Perquè bueno, jo anava, vas fent, no estàs pensant, tu passes bé i tot això. I creia una mica com que, ui, potser no. Però després te n'adones que sí, que després de tants anys algú queda, des de luego. Tot un repte tant per ella, que fa més de 20 anys que va en cadira de rodes, com pel seu entrenador. Han estat 5 anys d'entrenament, dedicació, esforç i aprenentatge, tant per una banda com per l'altra. Jo he après moltes coses d'ella, tinc que ser sincer.
perquè realment aprens d'ells, o sigui, aprens amb la seva, amb les seves actituds, o sigui, no, hem de continuar treballant, això ho repetim, o sigui, a vegades nosaltres, per un simple dolor, escolta'm, que jo ho deixo, no, aprens molt d'ell. A banda de la satisfacció personal d'obtenir el cinturó negre, la Nati també assenyala que el judo li ha suposat un benefici per la seva mobilitat. He trobat millora en moviment a les cames, que, bueno, per la lesió tenim espasmos normalment, i després d'un entrenament queden super relaxades les cames. A part de que fas moviments que al dia a dia no els fas, i això és bo a l'hora de mantenir-te en forma. Després dels bons resultats d'aquesta primera experiència amb la judoca, el Club Cardedeuenc ja pensa en seguir treballant amb persones amb discapacitat. Potser a principis d'agost va veure que per Cardedeu s'hi passejaven armades tres colles de la màfia italiana. Ens expliquem, durant 9 dies previs a la festa major es jugava la llista negra. Els participants van estar 24 hores endinsats en el seu paper, protegint la seva vida de la resta de famílies. Abans de sortir de casa agafen mòbil, claus, cartera i una pistola d'aigua. Els participants de la llista negra han d'estar sempre preparats. Els jugadors s'organitzen en famílies de 4 membres i decideixen quin és el capo. El joc consisteix en aniquilar la resta de grups contrincants i fer que el teu líder sobrevisqui als atacs. Però com es mata? Amb aigua. Cada participant està obligat a dur una targeta taronja penjada al pit que canvia de color en contacte amb el pH de l'aigua. Les armes que es poden fer servir són molt diverses. Porten de tot. Hem vist portar regadores, pistoles d'aigua, xeringues, globus d'aigua, la que més s'utilitza, i fins i tot amb galledes, amb bosses plenes d'aigua, vull dir, aquí lliure imaginació dels participants. La llista negra dura 9 dies i està activa a les 24 hores del dia. Els teus enemics tant et poden venir a buscar la feina com esperar-te a la porta de casa. L'única informació que es dona és la del capo. Si treballa, on treballa, els horaris que fa, on viu, i ha de ser resident a Cardedeu i ja està. Això és el que es facilita. La resta d'equip és anònim. Ja te'ls trobes al carrer quan van amb ell, amb una targeta penjada al pit, saps que són els seus. I si no te'ls trobes amb el capo, vigila, que no et vull. Hi ha capos que els esperen a l'hora de plegar de la feina per anar-los a recollir, perquè hi ha altres equips que els esperen, o a la porta de casa poden esperar quan tornes de festa, o... Bueno, és lo divertit de la llista negra, no? Qualsevol moment t'estan esperant endavant de casa. Tot i així, l'organització de la llista negra estableix unes zones de seguretat on no són permesos els ruixats. A les terrasses del bar, dintre qualsevol edifici, en concerts, llocs on hi hagi més públic que puguem molestar, no?, per jugar. Si estem prenent una cervesa a la terrassa, doncs que no vingui algú, ens tiri un globo d'aigua, no per nosaltres que estem jugant, sinó per qui ens acompanyi, no? Cada dia el capo de cada família ha de fitxar en un punt concret del poble a una hora determinada i va sempre acompanyat dels seus defensors. És en aquest moment quan les famílies es troben i el combat es fa més evident. Aquest divertit i refrescant joc ja ha trobat imitadors, per exemple, a Canovelles, on es juga, però de forma individual. El dia abans de Festa Major és el dia per descobrir un gran racó de Cardedeu, un racó que es podria descriure com a secret, però que deixa de ser-ho gràcies a les racontades. Els contes de la revetlla de la Festa de la Vila enguany han obert les portes al Castell de Vilalba. Veiem com va anar la ruta per aquesta emblemàtica construcció. Tot va començar un vespre d'estiu al pati d'un castell magnífic. Així podria arrencar el relat de les racontades 2015, que va citar els seus seguidors al gran castell de Vilalba. Amb la primera copa a la mà es donava la benvinguda a un indret misteriós, una vila que mira a l'alba. La portalada principal, on es van fer les presentacions oficials, està orientada a l'est, a la sortida del sol, i des d'aquest mateix punt van sortir també moltes històries. D'entrada ja és una inspiració natural, perquè tu entres en una alcova com les que hem entrat, o un saló amb unes aranyes enormes que t'il·luminen, o aquests vitralls d'en Raspall, clar, ja t'hi porten a parlar d'aquells personatges d'aquella època i d'històries de secrets i d'històries també de guerra, perquè és una casa que també ha viscut la guerra i aleshores les històries sembla que surtin soles.
i de la llum intensa de l'alba a la llum tènua de dins el castell. El fanalet de les recontades va descobrir-nos espais literalment de pel·lícula. La veu de les bones històries ressonava per les sales on la ficció es barrejava amb la realitat i els protagonistes dels relats apareixien mica en mica i es presentaven just abans d'obrir les portes al seu capítol. Passi. A dintre, la meva família ens espera. Les orelles ben atentes i els ulls molt curiosos. Les mirades de tothom repassaven aquells finestrals, parets i detalls que difícilment es tornen a veure en les vides quotidianes. La foscor arribava al castell amb bones històries, però abans d'acabar la nit també hi va haver estona per la música. Els violins van posar el punt i final a un recorregut per gaudir amb els cinc sentits. Ha sigut espectacular. La casa en si, ja quan he arribat, és que és espectacular. Els espais, tot. Però ja un cop dintre ens han explicat unes històries d'amor, de sexe, imaginatives, increïble. Fins i tot dintre d'una església ens han explicat una història magnífica d'aventures, de monjos. I després han acabat amb unes cançons i amb uns violins espectaculars que ens han tocat just en aquest mateix lloc on estic, amb una sonoritat que tenia això increïble. Ha sigut una vetllada al·lucinant. Han passat 3 hores que hem passat volant i ens hem enterat. I el conte de les recontades acaba sempre amb una incògnita, saber on ens durà l'any que ve. Bé, doncs us deixem ara amb l'especial de Festa Major. Ja sabeu que des de Televisió de Cardedeu ens agrada anar a cobrir tots els actes que donen cos al programa de les festes de la vila, però us hem de dir que no tots els actes apareixeran en aquest especial perquè hem tingut alguns problemes tècnics amb algunes de les imatges. Per tant, alguns actes en els que sí ens vau veure que estàvem allà gravant no podran aparèixer, com deia, per problemes tècnics. Ens sap greu, l'any que ve intentarem que aquests problemes no es tornin a repetir. Moltes gràcies. Nosaltres tornem la setmana que ve amb el ritme habitual d'informatius. Bona nit. Bona nit.